Vet aquí 10 idees per entendre què és la poesia catalana. 1. La poesia catalana és un ecosistema ric i diversissím. 2. La seva història ha estat interrompuda constantment. És per això que la poesia catalana sempre dialoga amb la seva tradició, ja sigui contradient-la, rebatent-la o bé reivindicant-la. 3. Si la poesia és el gènere que més treballa la llengua, en el cas de la poesia catalana, treballant amb una llengua minoritzada, podem dir que és la poesia més poeta de totes. 4. La poesia catalana sempre ha representat l'ànima de la gent, del poble, ha acompanyat les persones al llarg de festes, revolucions, els moments més foscos i els moments més lluminosos de la seva col·lectivitat. 5. La poesia catalana guarda una forta relació amb la cançó, amb la musicalitat. Els períodes més brillants de la seva història han anat vinculats en això, a la poesia trobadoresca, a la poesia romàntica. És per això que la poesia catalana sempre té en compte el que aquí anomenam el drink. 6. La poesia catalana també és tota la poesia que es tradueix al català. Tenim una llarguíssima tradició de poetes traductors i això ha implicat que moltes d'aquestes obres hagin tingut una influència molt potent en la nostra literatura. Per això poden dir que la literatura catalana i la seva poesia sempre han tingut un ull mirant al món. 7. Una de les tendències contemporànies més vigents en la poesia catalana són les anomenades poètiques del cos, que representen una font de preocupació per la corporeïtat, pel gènere i la sexualitat, que vol dir viure dins o tenint un cos. 8. Una altra tendència preponderant en la poesia catalana d'avui és l'anomenada neonoucentista, que significa un gust per la poesia més classicitzant, més formalista, que es preocupa molt per la forma, per la rima, per la mètrica i al cap i a la fi per allargar, per expandir la tradició. 9. Sigui com sigui, la poesia catalana té una forta projecció en el que anomenam spoken word. Podem dir fins i tot que avui hi ha més poesia catalana escoltada, sentida, que llegida. I 10. La poesia catalana, com totes les poesies del món, és sobretot la que s'escriu avui, ara. Per tant, la poesia catalana també és l'art del futur.